Bé, doncs, benvinguts i benvingudes a aquesta assemblea sobre el concurs de mèrits de Catalunya. Ara us explicaré una miqueta algunes qüestions i després obrirem el torn d'intervencions, d'acord? En primer lloc, abans d'entrar en la convocatòria, sí que volia explicar-vos un poc quina és la situació ara de les convocatòries dels concursos de mèrits. De moment, sabeu que durant el curs passat es va estar reunint el Ministeri d'Educació amb les comunitats autònomes per a intentar fer un únic procediment del concurs de mèrits, semblant a el que tindria a ser el concurs de trasllats quan és estatal, que totes les comunitats autònomes coordinen els seus programes informàtics i ho coordinen tot per a que després tot l'Estat vagi a una. I la qüestió és que, excepte Catalunya, País Basc i Galícia, la resta de comunitats autònomes sí que han acordat anar totes a una. I, per tant, per això ara Catalunya ha convocat la seva convocatòria perquè no va juntament amb la resta de les comunitats autònomes que us he comentat. Després suposo que el País Basc i Galícia trauran les respectives convocatòries, no sabem quan, però també ho faran com Catalunya. Per tant, així al País Valencià encara estem esperant, ho vam preguntar l'altre dia a la consellera, quan tenia previst també convocar la mesa sectorial per a tractar la convocatòria, i ens han dit que estan esperant encara una última reunió amb el Ministeri i a partir d'aquest moment ja ens convocarien. De tota manera, el que sí que està pactat ja i està publicat és que l'inici de la presentació d'instàncies a totes les comunitats autònomes que no són Catalunya, País Basc i Galícia seran a partir del 21 de novembre. Per tant, ara veurem, no sé què ha passat en la càmera, perdó, ara veurem, estem pendents d'aquesta convocatòria per part de la Conselleria d'Educació per a regular la nostra convocatòria específica. Ja us informarem i farem una assemblea també per explicar-vos coses. Les diferències respecte a la de Catalunya segurament seran en el que és en el procés d'inscripció, perquè el que és el barem de mèrits, com ja també suposo que sabeu, perquè ho hem explicat diverses vegades durant tot el curs passat, és el mateix barem de mèrits per a tot l'Estat. Per tant, ahir no hi haurà moltes diferències i en tot cas seran en qüestions a l'hora de sol·licitar les places que ara en Catalunya només se poden sol·licitar, evidentment, a Catalunya, i quan convoquem així en el País Valencià es podrà, com nosaltres sí que anem amb la resta de l'Estat, es podrà fer no només el País Valencià, sinó altres comunitats autònomes que entren en aquest acord amb el Ministeri. Dit això, recordar-vos també quin és breument el posicionament de l'STPB respecte a tot això del concurs de mèrits i de la llei 7 d'aquests processos selectius. Nosaltres sí que històricament hem defensat el concurs de mèrits com a un procediment d'ingrés a la funció pública docent en lloc del concurs oposició pur i dur. El que passa és que el concurs de mèrits que ha preparat el nostre Ministeri no és el que nosaltres voldríem, perquè efectivament no va en la línia d'acabar de consolidar al conjunt del professorat interí, sinó que segurament hi haurà, per el barem que han posat, gent que es pugui quedar sense plaça. Esperem que no, però això ho veurem quan acaben els processos i per això l'STPB i la Confederació d'Estés hem impugnat el decret de 270/2021, que és el que regula aquest concurs de mèrits, perquè considerem que hi ha mèrits que s'haurien de valorar i altres que s'haurien de modificar i altres que no s'haurien de valorar. Però, com això ho hem explicat en altres assemblees que també estan gravades i les podeu consultar en un vídeo, doncs remet a aquests vídeos que podeu trobar al canal de YouTube del sindicat per a que els pugueu revisar. I ara sí que entraria un poc en el que és la convocatòria del concurs de mèrits de Catalunya, i el que faré serà compartir-vos
en pantalla la convocatòria i anar comentant alguns aspectes de la convocatòria que jo crec que són els més importants. I després, si m'he deixat alguna cosa o voleu algun aclariment d'algun altre apartat, doncs ja ho comenteu, d'acord? Vale. En primer lloc, doncs, podeu veure, jo sempre recomano a la gent que seguisca tota la convocatòria i que hi dona moltíssima informació. I després entrarem a la pàgina web de la convocatòria també, de la Generalitat de Catalunya, que també té molta informació. Bé, doncs això és la primera qüestió que sí que vull comentar-vos és el nombre de places són 2.859, dividides en aquests cossos, que ho podeu consultar vosaltres mateixos, no vaig entretindre més en aquest apartat. I després ja teniu les especialitats en concret de cada cos. El que sí que us vull comentar és que es convoquen en tots els cossos docents, excepte en els cossos que afecten a, diguem-ne, conservatoris, tant professionals com superiors, i ja està. I la resta de cossos sí que se convoquen oposicions, com podeu veure en la convocatòria. Si us fixeu en el... Perdó, torna cap arrere, que m'ha passat una cosa. En el cos de professorat tècnic de formació professional, sabeu que, en principi, la LOMLOE i la nova llei d'FP divideixen els cossos en tres. Els cossos que passen, cossos en tres, i diuen els cossos, les especialitats que, diguem-ne, tenen una carrera universitària darrere, per dir-ho així, passarien al cos de secundària, que són les 10 especialitats famoses del cos de professorat tècnic d'FP, i després estan les altres 10 que continuen quedant-se en el cos de professorat tècnic de formació professional a extingir. I després la LOMLOE crea un altre cos, un tercer cos, que és el cos de professorat especialista de sectors singulars, es diu així, que el que passa és que en la convocatòria de Catalunya no s'ha dividit encara, per tant, estan així totes les especialitats, les que històricament són del cos de professorat tècnic de FP. D'acord? Una altra qüestió és que no hi ha reserva de diversitat funcional. Hi ha un apartat, a veure si el busque, que intentaré per assenyalar, en el qual es parla que la reserva de diversitat funcional serà en el concurs oposició. De fet, crec que estava... Sí, perdó, ja no el tenia davant. No hi ha reserva de persones amb discapacitat, però sí en el concurs oposició d'estabilització. No em pregunteu per què, perquè no ho sé. Han decidit no fer-ho. D'acord. Ara, jo entenc que en la nostra del País Valencià sí que n'hi haurà, perquè el Ministeri també ho ha dit, que n'hi haurà reserva de diversitat funcional. Però ja, fins que no arribi la convocatòria del País Valencià, no us ho puc traslladar definitivament. En l'apartat 2.1, que són els requisits, els requisits generals, perdó, així és on entra tot el tema dels coneixements de llengua, en aquest cas de llengua catalana, evidentment. I així la pregunta que ha fet molta gent és si amb el CEU de valencià, amb el certificat de capacitació o amb el diploma de mestre, puc presentar-me a aquest concurs de mèrits. Diu, sí, la resposta és sí, perquè des de fa molts anys hi ha també la Generalitat de Catalunya també té publicada una equivalència o una homologació de títols entre Catalunya, País Valencià i les Illes Balears. Per tant, qualsevol persona que tinga aquestes titulacions valencianes o qualsevol persona de les Illes Balears que tinga les corresponents de català d'allí es pot presentar als processos selectius d'aquest concurs de mèrits de Catalunya. I la segona pregunta, i al País Valencià també posaran el requisit lingüístic? També. Nosaltres també tindrem que per a presentar-se així has de tindre el CEU de valencià.
I, per tant, la gent de Catalunya, de Illes Balears, que també tinga els seus respectius C1 de català, també es poden presentar així. Vale? Doncs és una pregunta que una qüestió que volia deixar ben clara d'entrada. Un altre tema és que després ja parlarem, que el C2 puntue, el C2 de valencià o el diploma de mestre, si no el presentes com a requisit, te puntua com a mèrit. Vale? Això és un altre tema, però separem-los. Requisits per un costat i mèrits per un altre. Vale? Molt bé. Després vindria l'apartat de requisits específics, vale? Que ja són el tema de les titulacions. Vale? Per tant, així sí que vull aclarir alguna qüestió, espero que ho trobi. I és que, per exemple, per a secundària, vale? Per a secundària, qualsevol persona que tinga alguna d'aquestes titulacions, que siga doctor o doctora, llicenciat o llicenciada, enginyer o enginyera, arquitecte o arquitecta, o títol de grau, vale? El títol de grau corresponent, però no és el corresponent a l'especialitat concreta, sinó un títol de grau, vale? Es pot presentar a qualsevol especialitat, d'acord? És a dir, jo que soc de filologia catalana, me puc presentar a matemàtiques si volguera. Això vull deixar-ho clar d'entrada, perquè també ens genera molts dubtes. Això ha sigut, tota la vida ha sigut així i ara també. En les oposicions pures i dures, per dir-ho així, és així, i en este concurs de mèrits els requisits no han variat en aquest sentit. Que quede clar també que en les titulacions que posen així te pots presentar a qualsevol cosa. Ara després entrarem en l'aplicació per anar veient per a problemes que poden sorgir. I després, evidentment, està la formació pedagògica i didàctica, és a dir, l'antic CAP i el màster de secundària, en el cas de secundària i altres cossos, de requisit també. I les excepcions, si les tenim. Mireu-se la normativa tranquil·lament i veureu. I per a l'ingrés de professor tècnic, en lloc de ser llicenciatura, és diplomatura, o ja heu sabut amb vosaltres, d'acord? Vaig una miqueta saltant-me qüestions, i ja passaríem a la data de compliment dels requisits, que també ho diuen en algun apartat, si en el 2.3, ara parlem dels requisits. En l'apartat 2.3 us diu que els requisits han d'estar complerts en el dia de presentació, de publicació, d'esta convocatòria, que va ser el 5 d'octubre, el 5 de setembre, si no m'equivoque, en el butlletí oficial de la Generalitat de Catalunya. És a dir, qui no tinga, no sé, qui no tinga el C1 de valencià a data 5 d'octubre i l'obtinga després, ja no se pot presentar, perquè és en el moment de la publicació d'esta norma, d'esta convocatòria, que l'has de tindre complet. Després, anem a passar ja a el que seria la formalització de la participació, que és l'apartat 3.1. Ara entrarem. Així només comentar-vos una coseta abans d'entrar al programa pròpiament dit, i és aquesta frase, que és important, aquest paràgraf, que l'heu de tindre molt en compte perquè el que diu és això, que podeu al·legar els mèrits que considereu, els que vulgueu, però només es valoraran els mèrits al·legats en la sol·licitud. Però una vegada tramitada ja no se poden aportar de nous. És a dir, en el moment que apreteu el botonet d'enviar la sol·licitud, si després se vos ha oblidat afegir un mèrit més, que l'heu trobat en un calaix, ostres, ja no podeu fer-ho. Per tant, assegureu-vos molt bé que quan empleneu el formulari, que teniu fins al 3 d'octubre, que se m'havia oblidat dir-ho, fins al 3 d'octubre, per tant, encara teniu més de mig mes per a fer-ho en calma. Si se vos oblida algun mèrit, una vegada li doneu el botonet, ja s'ha perdut. Per tant, i ho deixa molt clar, és a dir,
Si després algú vol recórrer perquè se li ha passat no li han deixat incorporar més mèrits, perdrà aquest recurs perquè ho diu la convocatòria molt clar. Vale? Per tant, insistís que és molt important que vos la llegiu tranquil·lament la convocatòria. Vale? Bueno, després entrarem a aquesta adreça, vale? I vos acaba d'explicar un poc el que és la convocatòria, me la copie per després enllaçar i entrarem ahí. Vale? Bueno, després està tot el tema de les taxes, val? No és barat, val? Val vora 70 euros presentar-se i després també teniu totes les excepcions, que si algú està en una situació d'exempció de família nombrosa o altres situacions, doncs que s'ho llisca tranquil·lament i que al·legue per a eximir-se del pagament de la taxa, ¿vale? O una reducció de la taxa segons el cas. ¿Vale? Vale. Després passem ja al punt 5è, que és ja un poc el procediment. A partir de que ja ho heu enviat tot, doncs què passa? ¿Vale? Doncs mira, en primer lloc, una vegada s'acaba el termini de presentació de sol·licituds, que és el 3 d'octubre, el Departament d'Educació de Catalunya té un mes per a penjar, diguem-ne, la llista provisional de les persones admeses i excloses. En el cas si apareixeu, per desgràcia, en la llista de persones excloses, doncs tindreu uns dies, 10 dies hàbils en concret. Recordeu que els dissabtes i diumenges no són hàbils, la resta de dies de dilluns a divendres són hàbils, per a presentar una reclamació. I en principi el que diu és que si l'exclusió ha sigut perquè per alguna d'aquelles no heu pogut fer el pagament de les taxes, per el que siga, sí que en aquest termini sí que podeu reclamar-ho i abonar la taxa i presentar el justificant i se subsana i ja està. Us ho explico ahir. I després ja, una vegada ha passat tots aquests dies, ja es publicaria, una vegada resoltes les incidències o les reclamacions, ja se publicaria la llista definitiva de les persones admeses i excloses, i a partir d'ahir, també diu, en l'apartat 5.4 també diu que el fet d'aparèixer en la llista no significa que complissis amb els requisits, perquè després ho han de verificar que efectivament complissis els requisits. Molt bé, doncs ja passem al tema dels tribunals, que així, per a mi el més important, diguem-ne, seria que només hi haurà un tribunal únic per cada especialitat convocada, d'acord? Això té avantatges i inconvenients. Té l'avantatge que s'unifiquen els criteris perquè només hi ha un tribunal. A vegades ha passat quan hi ha molts tribunals d'una mateixa especialitat que no apliquen sempre els mateixos criteris, sobretot en els barems, els barems i en tot, i de vegades n'hi ha problemes per això. Aquest és l'avantatge que té, que només hi ha un únic tribunal i aplicarà un únic criteri. I el desavantatge és que si té moltíssima gent que revisar, doncs tardarà més en publicar el resultat. Però bueno, després ja és tot el tema de la composició, el tema de l'abstenció, la recusació, que això ja les funcions del tribunal, etc. Això us ho mireu vosaltres si voleu. I ara anem a l'apartat 7, que ja parla del concurs de mèrits. I sobre el concurs de mèrits, espero que arribi, el barem, perdó, sobre el barem de mèrits. Una altra informació important, que diu, la primera línia, únicament es valoren els mèrits assolits fins a la data de publicació de la convocatòria al DOC i que hagin estat al·legats i acreditats per l'aspirant. És a dir, el mateix, que només els mèrits fins al 5 de setembre seran valorats. És a dir, per exemple, l'antiguitat. L'antiguitat només serà valorada la que tingueu fins al 5 de setembre. Ja no entraria el que ve després. Per tant, també que ho tingueu clar que és així. O si ara vos donen
si esta setmana mateixa vos donen un certificat d'un curs o el que siga que, bueno, que heu realitzat ara estos dies, no serveix. No serveix perquè és un mèrit que s'ha d'haver tingut fet abans del 5 de setembre. D'acord? Vale. Bueno, pues a partir d'ahí, el concurs de mèrit, el barem de mèrits ja van explicant-vos algunes qüestions sobre el que ja està publicat en el Real Decret, més desenvolupat, amb més concreció, ¿vale? I ja us va dient en cada apartat quina informació donen, ¿vale? Quina puntuació tenen. ¿Vale? Clar, jo no vaig ara entrar en apartat per apartat perquè prefereix que si teniu algun dubte que jo puga solucionar me'l plantegeu després, però bueno, és mirar-se-ho en calma i, evidentment, si hi ha qüestions que són pròpies de Catalunya, doncs, bueno, algunes qüestions de, veus, l'AP, ADC, no sé què, vull dir, això és programa de transició del treball, això són particularitats de Catalunya que també es valoren perquè allí són una realitat, no? Però, bueno, però la resta, diguem-ne, més o menys, és el que ja està publicat en el Real Decret i que, per tant, no varia massa. ¿Vale? Sí que comentar un parell de cosetes, per exemple, i després ja em pregunto el que vulgueu, en l'apartat 7242, que és, vaig a trobar-lo, 7242, no sé si heu escoltat que el Ministeri ens va convocar a finals del curs passat, crec que va ser en el mes de maig o per ahir, perquè volíem modificar el Real Decret 270, en el que està basat este barem de mèrits, per a incorporar que també puntuaren els certificats de llengua a banda de les escoles oficials d'idiomes d'entitats privades, ¿vale? Perquè s'havien guanyat sentències i ja s'entament jurisprudència i, per tant, el Ministeri va dir d'incorporar que també valgueren aquestes titulacions d'entitats privades, ¿vale? En el barem de mèrits. Però què ha passat? Que aquesta modificació del Real Decret encara no s'ha publicat i, per tant, el que n'hi ha Catalunya no ho ha incorporat perquè no està publicat. ¿Vale? I, per tant, si quan negociem nosaltres la nostra convocatòria ja s'ha publicat aquest Real Decret, o sigui, aquesta modificació del Real Decret i s'incorpora al barem de mèrits lo de les entitats privades, doncs no sé si és el British o coses d'aquest tipus, doncs ja entrarien, però de moment en Catalunya no ha arribat a temps i no s'han incorporat. ¿Vale? I així el que diu és això, que són les titulacions de nivell avançat o equivalent d'escoles oficials d'idiomes. Per tant, són del C1 i C2 del marc comú, del marc europeu comú de referència. Val? El B2 d'anglès serveix? No, encara que siga obtingut en les escoles oficials d'idiomes. No serveix, serveix el C1 i el C2. ¿Vale? Sempre i quan hagi estat obtingut en una escola oficial d'idioma. Ara enllaça això amb una de les reivindicacions nostres en les meses de negociació i que no ha entrat al final, i és que en l'apartat d'altres, perquè això ja dic, això està igual, diguem-ne, això sempre ha passat en les convocatòries d'oposicions anteriors, sempre en aquest apartat s'ha valorat això, però després nosaltres teníem l'apartat d'altres mèrits, que és el SAT3, en el qual històricament nosaltres hem afegit els mèrits propis, com per exemple precisament les titulacions de llengua d'entitats privades i, per exemple, els títols obtinguts en la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià, que així no entren. Per tant, si tu tens, per exemple, un C2 de valencià obtingut per la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià, no te serveix per a res, perquè no el pots aportar en l'apartat anterior que hem vist, perquè no està obtingut per una escola oficial d'idiomes. I no el pots aportar en l'apartat d'altres mèrits perquè el Ministeri d'Educació no li ha donat la gana incloure-ho, aquests mèrits propis nostres de la nostra Junta Qualificadora
en aquest apartat, quan anteriorment en altres oposicions sí que ha sigut així. ¿Vale? Per tant, així hem perdut aquesta possibilitat d'afegir els mèrits propis que nosaltres vam reivindicar a la nostra Conselleria d'Educació quan se reunia amb el Ministeri i van dir, per favor, que en altres mèrits apareguen també els mèrits propis nostres i també els mèrits artístics, perquè també estaven inclosos en aquest apartat d'altres mèrits. I al Ministeri tampoc li ha donat la real gana incloure els mèrits artístics en este concurs de mèrits. No? Quan n'hi ha, per exemple, no se convoquen, en Catalunya no es convoquen a conservatoris, però sí a escoles d'art i disseny. I allí se fan exposicions, per exemple, o també, per exemple, les publicacions que qualsevol docent que tinga publicacions no li les baremem. No? I això també nosaltres no hi estem d'acord. Vale, i ara que estic en l'apartat d'altres mèrits, també aclarir una qüestió, i és que aquest és un dels elements per als quals hem recorregut el Reial Decret, perquè no ens deixen posar mèrits propis, i este que vaig a comentar-vos ara és un altre element que també ho hem recorregut perquè no estem d'acord, i és que només, o sigui, se puntua per primera vegada en la història la fase d'oposició anterior o anteriors que he tingut aprovades, però a més limitades a partir de 2012. I pel que ho he estat comentant, fins i tot les oposicions de 2022, el programa de Catalunya no deixa incorporar-la. Per tant, jo tampoc entenc per què. Ho parlaré amb els companys nostres de l'USTEC, del sindicat germà nostre en Catalunya, perquè pregunten per què les oposicions de 2022 no deixa afegir-les. Però bueno, el tema és que per primera vegada se puntuen les oposicions, però a partir de 2012. Anteriorment, si algú té una oposició aprovada, no li puntuen. I què s'entén per oposició aprovada? Fixeu-vos que diu per cada fase d'oposició superada, que com a màxim són 2. La fase d'oposició, per aclarir, és el teòric, el pràctic i el que diem la tancada. Això és la fase d'oposició. Si una persona ha aprovat el teòric i el pràctic però ha suspès la tancada, no té la fase d'oposició superada. Per tant, tingueu en compte perquè és això. S'entén per fase d'oposició i aquestes 3 proves. Doncs bé, sobre el concurs de mèrits, només dir, per exemple, en l'apartat de formació permanent, que diu és, diguem-ne, per aclarir-nos, és en cursos de formació entre 3 i 9 crèdits, diguem-ne, i a partir de 10 crèdits tenen aquestes puntuacions. 0,20 entre 3 i 9 crèdits i 0,5 a partir de 10 crèdits. Però després teniu així una noteta que diu que es poden acumular cursos no inferiors a 2 crèdits. És a dir, si teniu alguna de 20 hores, un crèdit són 20 hores, els podeu sumar. Si teniu dos cursos de 2 crèdits, són 4 crèdits. Per tant, això sí que se podran sumar. D'acord? I ja està. Sobre el barem de mèrits, després si voleu parlem més i ja està. Després un altre apartat important de la convocatòria és els empats. És previsible que molta gent obtinga la mateixa nota en tot el procés de barem de mèrits. Aleshores, s'estableix un desempat, que això també ho regula el Ministeri d'Educació, per tant serà més o menys igual en el nostre cas, que ja va per apartats. És a dir, si una persona o 2 persones han tret en la mateixa especialitat, evidentment, 10 punts, com desempatem? Primer es mira l'apartat 711, que és l'antiguitat en centres públics, i si tenen la mateixa puntuació, se va al següent apartat, al 712, i si coincideixen al 713, i després se va, i si van coincidint, ja se van als subapartats de cada apartat. D'acord? Teniu ahí la relació successivament, va en aquest ordre.
i si dues persones tenen 10 punts i en el set 1-1 doncs uno té més punts que l'altre, doncs ja s'ha desempatat, ¿vale? I li donen la plaça a la persona, o l'ordenen a la persona que en aquest subapartat ha tingut més puntuació, d'acord? Vale. Vale, i ara també una altra pregunta que fan molta gent, que també la contesta sí, és en l'apartat, un segonet, en l'apartat 8.6, en el 9, en l'apartat 9, que és ja una vegada la gent que ha obtingut plaça, diguem-ne, bueno, doncs ja l'anomenen funcionari de carrera, no n'hi ha fase de pràctiques, val? Directament a l'1 de setembre de 2023 la gent que supera aquest procés selectiu serà anomenada funcionària en pràctiques, de carrera directament, sense pràctiques, ¿vale? I clar, hi ha molta gent que diu, bueno, i si aprova allí i aprova així també o en una altra comunitat autònoma, què passa? Com puc renunciar? Bueno, sí, el que diu és que simplement Catalunya l'únic que diu és que si abans del 5 de setembre no t'has incorporat al teu lloc de treball que t'hem adjudicat, s'entén que desestimes, que renuncies a la plaça guanyada. ¿Vale? Clar, això és un problema per al el que s'ha quedat al tall, perquè la Generalitat de Catalunya no refarà la llista per a introduir els que s'hagin quedat fora del procés selectiu. ¿Vale? No sé si m'estic explicant. És a dir, si n'hi ha 100 places i una d'aquestes 100 renuncia, el que s'ha quedat al 101 no li donaran la plaça. ¿Vale? No el faran funcionari de carrera. ¿Vale? Es perdrà. I la plaça es perd. ¿Vale? Es perd, vull dir, que queda deserta i l'ocuparà un interí. Vale, però per això nosaltres, bueno, doncs si ho... No sé, vull dir, ahir jo crec que no n'hi ha solució, perquè encara que comuniqueu... Jo sí que vos demanaria que si vos passa, que comuniqueu, que renuncieu quan tingueu claríssim que aneu a renunciar, ¿vale? Com a mínim per a comunicar-ho i veure si es pot intentar pues, que salvar alguna persona que... Però no sé si ho faran. Però bueno, com a mínim no esperar-se al 4 de setembre, sinó fer-ho el més pront possible per si de cas. ¿Vale? Però bé, per tant, aquesta és la situació. Jo no sé si en la convocatòria valenciana d'ací, normalment sempre posen un termini, una vegada es publica la llista, un termini crec que són de 10 dies o 15 dies per a comunicar que renuncies o no. ¿Vale? I si no diu res, doncs ja fenomen funcionari en pràctiques. ¿Vale? Bueno, doncs sobre la convocatòria, després tenim uns annexos, que són les titulacions a efecte de docència. ¿Vale? Això és quan els mèrits, quan les titulacions, doncs perquè tingueu clar quines titulacions que no són les generals serveixen en cada especialitat per a presentar-se. ¿Vale? Per exemple, en tecnologia, que és una especialitat de secundària, si no tens la llicenciatura del que siga, una llicenciatura, però eres enginyer o tècnic o arquitecte tècnic, te pots presentar. ¿Vale? O qualsevol d'aquestes especialitats. ¿Vale? I així anem totes. Vale. Doncs bé, ara entrem ja a la web. Vaig a obrir la web per a... vale. Deixa de compartir. Un segon, si me deixa. Val, suposo que esteu veient la pàgina web. Val? Això és la pàgina web del Departament de Catalunya, que el teniu en la convocatòria que us acaba d'ensenyar del concurs de mèrit. ¿Vale? Com veieu, suposo que molta gent haureu entrat, ¿vale? Però sí, el que teniu és això, pues, prepara't i participa-hi al concurs de mèrits, ¿vale? Excepcional, pues cliqueu així i entreu en el concurs de mèrits i ja us va donant molta informació. Exactament igual com la nostra conselleria. Moltíssima informació. Quines són els cossos que n'hi ha, els passos que has de seguir per a presentar-te de tot el procediment, diguem-ne, ¿vale? Els requisits que necessites, les especialitats que han convocades, les dates claus del calendari. Bueno, doncs, com l'assemblea que us acaba de fer, però per escrit. ¿Vale? Ho teniu ahí tot explicat. ¿Vale? I ja aneu a l'apartat de presentar la sol·licitud. ¿Vale? Jo ara entraré. Jo he fet proves este cap de setmana a veure com funcionava això. No m'he inscrit, no he pagat la taxa perquè jo no vaig a presentar-me, evidentment.
I bueno, veureu que n'hi ha coses ja carregades, però bueno, el tornarem a fer i ja està, ¿vale? Perquè sé que n'hi ha gent que ha tingut problemes, ¿vale? Jo també he tingut algun problema. Vale. Bueno, doncs això. Entreu així a la presentació de la sol·licitud. Teniu fins i tot un vídeo on us explica pas a pas, exactament igual que la nostra conselleria, quan convoquen oposicions, un vídeo. Bueno, això és tono, modo... bueno, els que s'heu presentat altres vegades sabeu de què estic parlant. Vale. I, bueno, doncs això. Entreu, veieu el vídeo, està bé que el veieu, que és un poc el que vaig a fer jo ara, i ja pantalla a pantalla i anirem mirant problemes que puguen haver, que el vídeo això és que no ho explica, ¿vale? Molt bé. Doncs, per entrar, doncs, entreu en aquest enllaç, que és la sol·licitud de participació, ¿vale? I ahí continuen explicant els terminis, els requisits, les taxes, no sé què, tal, vull dir que te van donant molta informació. I així, dius, bueno, per internet, us cliqueu ahí per internet, i així ja vos diuen, això és una cosa pròpia de Catalunya, que qui la tinga, pues, que ho entre per ell, i jo entre per el certificat digital, que és com puc entrar jo, i fins i tot qui no tinga certificat digital, pues, ahí baix teniu els enllaços per a poder obtindre'l, etc. ¿Vale? Molt bé, així igual. Una vegada li he donat a entrar per certificat digital, continua donant-vos opcions, però com jo la que puc fer és la de certificat digital, doncs continuo entrant així. ¿Vale? I ara te diu, bueno, que ho pots fer, bueno, l'ICAT encara apareix, o de l'ICAT, però no. Jo continuo en certificat digital. ¿Vale? Vale. I ara ja m'ha eixit la pantalleta per a poder entrar. Molt bé. I vos així aquesta pantalla, concurs de mèrits, sí, per això em vull entrar. Pues entrem a concurs de mèrits. ¿Vale? Ja us va dient el formulari de sol·licitud, bueno, que és el pas que estem ara, que és emplenar el formulari. Com veieu, jo ja tinc així ja una presentat, ¿vale? Per això apareix lo de provisional. Qui no ho haig de fer, suposa que ja apareixerà en blanc, ara no recordo com estava, però imagino que apareixerà en blanc, i clicareu ahí un botonet i entreu a fer el formulari. Jo, com ja tinc una presentat, bueno, presentat no, perquè no l'acaba de presentar, però està ahí en la web, ¿vale? Pues entre i així ja teniu, vos va dient sempre tots els passos que heu d'emplenar, ¿vale? Ara estem en el del consentiment, ¿vale? El consentiment és simplement pues, que el departament, tot el tema de la protecció de dades i de l'accés de la Generalitat de Catalunya o del Departament d'Educació a les vostres dades i sobretot el tema de delictes sexuals i tot això, ¿vale? Podeu podeu oposar-vos a donar el consentiment i si ho feu, doncs ahí heu de fer una sèrie de coses que jo no he entrat perquè jo sí que he donat el meu consentiment i també dono el consentiment per el tema de llenguatges sexuals. ¿Vale? Jo crec que com al final ho has de fer igualment, vale. I aleshores ja, ahí l'únic que heu de fer és si doneu el consentiment o no vos oposeu a el que diu ahí i doneu el consentiment de registres centrals, que és el que he fet jo, ja li doneu a següent i ja passeu de pantalla. ¿Vale? Ara estem en l'apartat de formació acadèmica i així és on heu d'anar afegint la documentació. Tingueu en compte que si no heu treballat mai en Catalunya, doncs el departament d'allí no té cap informació vostra i heu d'aportar-la tota. ¿Val? Per tant, en formació acadèmica doncs heu d'aportar els títols que teniu i quan arribem com es diu això, al barem de mèrits també heu d'aportar tots els mèrits que tingueu, ara després parlarem de com fer-ho i tal. ¿Vale? Aleshores, jo està fent així proves, ¿val? Perquè, per exemple, suposo que veieu que jo hi tinc dues titulacions. No, és mentira, jo només en tinc una, però un company va preguntar que estava intentant accedir a la titulació de magisteri i no la trobava en el desplegament, que ara entrarem, i de la Universitat d'Alacant. I doncs vaig buscar i vaig trobar això. ¿Vale? Però ara vaig afegir més titulacions perquè veieu com una persona, jo per exemple, que soc del cos perquè sí que soc llicenciat en Filologia Catalana, soc del cos de secundària, doncs jo puc fins i tot posar que tinc una carrera de magisteri, però que després l'he de demostrar, evidentment, que la tinc. ¿Vale? Però bueno, anem a fer proves. ¿Vale? Aleshores, entreu així i trieu si teniu
titulació o teniu el doctorat. ¿Vale? Jo, com no tinc doctorat, vaig a posar que tinc titulació universitària i en la lupa sí, no podeu escriure. És de veres que no se pot escriure, per tant, heu de seleccionar en este desplegable la que tingueu. ¿Vale? En tot cas, doncs ja dic, podeu estar mirant una a una, ¿vale? O directament buscar així. ¿Vale? Jo, per exemple, vaig a posar matemàtiques, ¿vale? Y ahí pues hi ha llicenciatura, diplomatura, bueno, hi ha moltes opcions, ¿vale? I heu d'anar buscant la que, diguem-ne, més s'adequa a la vostra situació, ¿vale? Què passa si no acabeu de trobar una que encaixi exactament amb la titulació que teniu, ¿vale? Jo crec que no passa res en el sentit de que, a veure, si tu estàs llicenciat en matemàtiques, si poses que estàs llicenciat en física i química, doncs, bueno, però al final el que compta és que el que se comprova al final és el títol que tu afegixes, ¿vale? I per tant, ahí sí que la conselleria d'allà veurà que tu realment sí que complixes amb el requisit per a presentar-te perquè s'ha portat en el cas de secundària, doncs una llicenciatura, ¿vale? Però bueno, sempre heu d'intentar posar la que millor s'adequa a la vostra situació, ¿vale? Que en aquest cas no sé si és llicenciatura en ciències, entre parèntesis i matemàtiques, o n'hi ha alguna altra per ahí que s'adequa mira, menció d'educació primària, menció de matemàtica, bueno, la que és grau de matemàtiques en la menció física. És que, clar, n'hi ha tanta diversitat, grau de física, grau de matemàtiques, grau de matemàtiques, bueno, n'hi ha una immensa oferta. Val? Per tant, igual si no s'ajusta, com dia abans, si no s'ajusta exactament a la vostra titulació concreta, jo posaria la més pareguda i després l'important és el títol. ¿Vale? Jo posaré esta, per exemple, i després en la universitat en la que l'he obtingut, val? I així també teniu doncs, moltes, jo suposo que estaran totes les universitats espanyoles, tant públiques com privades, val? Imaginen. Val? Jo sí que he trobat la Universitat d'Alacant, sí que està aquí. Val? La de València, la de Castelló, també suposo que està sí, la Castelló està sí, vull dir, la Politècnica, no sé si la Miguel Hernández també estarà, sí, està ahí, vull dir, per tant, les 4 universitats nostres estan, val? Per tant, no hauria d'haver problema en aquest sentit, ¿vale? Bueno, doncs pot ser, no sé què és això, Connect Universitat, vale. I ara, la data d'atenció, aneu al títol i piqueu la data que siga, ¿vale? Doncs jo poso, jo què sé, 2001, 1 de setembre de 2001, ¿vale? I la nota del certificat. Sabeu que n'hi ha diguem-ne, dos bases per a calcular la nota, la de 0,4 i la de 0,10. Pues tal com tingueu en el certificat acadèmic vostre, pues trieu la que siga, ¿vale? I poseu així la nota, jo què sé, un 6, per dir alguna cosa. ¿Vale? I ja afegeix. ¿Vale? Vale. Vale, doncs jo ja la tinc afegida. ¿Vale? I ara té dues parts. És primer escriure tu quina titulació tens i després afegir documentació o seleccionar documentació. Seleccionar seria en cas que hagueu treballat en Catalunya i tingueren ells guardada la vostra documentació. En cas que no, doncs l'afegiu. ¿Vale? I així li doneu al mes. ¿Vale? I vos deus aquesta nota i tal. Vale, així n'hi ha gent que ha tingut problemes, jo també, i és que, bueno, doncs, per exemple, heu de navegar així i, per exemple, jo així, doncs, bueno, tinc així alguns, posa este mateixa, que és un certificat meu de, bueno, i l'afegís, ¿vale? Vale, document adjuntat correctament, ¿vale? I ara, vale, correcte. Arribes a aquest moment i molta gent té aquest problema. Dius, per què no tanca la finestra? I no pots anar a l'anterior. ¿Vale? Com solucionar això? ¿Vale? Pues fent proves, jo el que vaig fer va ser en la pàgina web aquesta anar a veure, ¿vale? Pues poseu, no sé si ho esteu veient,
Ahí on poso si afegir titulació, torna a carregar la pestanya, en el meu cas, ¿vale? O sigui, aneu a la pestanyeta que està d'ací dalt i li doneu en el botó de la dreta del ratolí i diu, torna a carregar la pestanya. ¿Vale? I surt de la pàgina, ¿vale? I com podeu veure, a veure si m'apareix, veus? Sí, he pogut tornar a la pàgina anterior i m'ha carregat la nova llicenciatura que he afegit i en principi també m'ha carregat el certificat que li he afegit. ¿Vale? Llavors ja DESES. Vale. Següent problema, dius DESA, però ja no puc continuar. ¿Vale? Aleshores dius, bueno, i ara què faig? Pues jo, si no recordo mal, li vaig tornar darrere, ¿vale? I ja me va deixar afegir. ¿Vale? O a veure, espera. Ah, no, claro, he de tornar a omplir això. Bueno, és un poc rotllo, no sé si és per el navegador, no sé si és per això, perquè estic estant per al Firefox, no sé si en un altre navegador no vos donarà problemes, però a mi sí que me n'ha donat i altra gent també. I es veu que, bueno, torne, no, mentira, crec que era donar-li el torn. Val? Perquè sí, veus, sí que m'ha afegit la que he ficat ara, sí que me l'ha afegida. Vale? Aleshores, a veure si ara li dona següent. Hi ha titulació a la sol·licitud de la documentació associada. A veure. Disculpeu, però ho vaig fer l'altra vegada. I ara no sé quina hora. Està bé perquè te va dient les errades que vas trobant. Hi ha titulació a la sol·licitud que no té la documentació associada. Quina no té la... Ah, esta, vale. La de magisteri, doncs l'elimine. Ara no a veure. No sé què vol dir això. Vale, això sí que la té. La que no tinc és la de magisteri, perdoneu. Doncs l'elimine perquè, bueno. Però en tot cas, hauríeu de tornar-la a afegir i ja està. Vale? A veure si ara me deixa continuar. Vale, correcte. Ja he pogut fer-ho. Vale? Bueno, és un poc rotllo que us passa, però és això. En la pestanyeta està d'ací, donar-li a tornar a carregar i després anar a donar-li en la pestanyeta d'ací dins al torna i anar cap arrere i després cap avant una altra vegada. Vale? I, bueno, no sé per què, però jo vaig aconseguir així. Vale. Aleshores, ara heu de triar les especialitats. Vale? Jo he estat també fent proves, jo me vaig carregar, vaig triar la de catalana, que seria la meua, per dir-ho així, per la titulació que tinc, i després una altra, de processos i productes de les gràfiques, per veure si podia. ¿Vale? I en principi he pogut. ¿Vale? No sé si, per exemple, a veure, vale. A mi fixeu-vos que no m'apareix el cos de mestres perquè en les titulacions que jo li he dit al programa que tinc m'exclou la del cos de mestres, perquè jo com no soc, per al cos de mestres sí que has de ser diplomat o graduat en magisteri, com jo no ho soc, ja me descarta. ¿Vale? Però en la resta de cossos sí que me deixa participar-hi. ¿Vale? Jo puc triar qualsevol cos d'OI, per exemple, i l'especialitat. ¿Vale? Ara. ¿Vale? I la titulació me torna a demanar en quina titulació vull lligar, claro, és que això no ho he dit abans. Claro, tu ara has de dir, com que després en el barem de mèrits te puntua l'expedient acadèmic de la titulació que tu alegues en primer lloc, en la primera especialitat, per tant, has de posar-li quina és la titulació per la qual vols que te baremen quan tires les especialitats. No sé si m'estic explicant, ¿vale? Vale. Perquè això sí, se m'hauria de dir-vos que en el concurs, en la convocatòria també ho diu, que la prioritat és la primera especialitat que tu posis. ¿Vale? És a dir, jo ara tinc la de processos productes de les gràfiques, ¿vale? I aquesta és un poc la prioritat per la qual me començaran a baremar. ¿Vale?
i ara després, bueno, ara després tornarem al barem de mèrits, ¿vale? Per explicar-vos més coses. Vale. A partir d'ahí, jo ja he triat les especialitats que vull i li dono el següent. Val? I els títols, si tinc un títol només, doncs ja sé quin títol he de posar. Si tinc diversos títols, doncs li vaig combinant els títols. Vale? I ja passem als mèrits. I així és on heu d'anar afegint també la documentació que tingueu. Insistís, si heu treballat en Catalunya, us apareixeran així ja el treball que heu realitzat allí i si no, doncs heu d'afegir-ho tot. ¿Vale? Com us vam informar la setmana passada, per als mèrits, per a l'antiguitat, sabeu que podeu descarregar-vos per Odidoc un esborrany del full de serveis, però l'esborrany no serveix. Val? Perquè per a obtenir el full de serveis heu de pagar una taxa i per tant heu d'anar, i això pot tardar temps. I per a agilitzar el procediment, la Conselleria, com us vam dir la setmana passada, estava preparant un certificat en el qual apareixen totes les dades que exigeix la convocatòria per a que se pugui descarregar. Ens van dir que al voltant del 15 estaria ja en Ovidoc per a que se poguera descarregar i afegir a esta convocatòria. ¿Vale? Per tant, si teniu el full de serveis ja, doncs estupendo, ja ho podeu fer. Si no, jo m'esperaria al 15-16 per ahir, vull dir, o al llarg d'esta setmana, i si no la setmana que ve espere que estigui allà, per a descarregar-vos el full de serveis i el full de serveis o el certificat de serveis i afegir-lo. Perquè recordeu el que us he dit al principi. Si li doneu a enviar, quan acabeu tots els passos que estem comentant ara, i no heu aportat algun document per al barem de mèrits, ja no ho podeu fer. ¿Vale? Per tant, espereu-vos a tindre tota la documentació per a poder afegir-la en temps i forma i després no tindré cap problema. D'acord? Doncs vale, així doncs ja el dic. Quan tingueu aquest full, aquest certificat, doncs ja poseu així totes les dades que posen així. Això és la superació, perdó. Això és la superació de les oposicions. Però, que no sé per què. Torna. Ara no deixa tornar. Bueno, això és un poc quan està pensant. Vale, jo crec que li havia donat a lo de l'altre. Vale. Mèrits, vale. L'experiència docent que li havia donat a l'altre voto, perdoneu. Vale, l'experiència docent. Clique i així poseu la data d'inici de la vostra experiència docent, la data de finalització, el cos, l'especialitat, ¿vale? I el centre, bueno, el centre o els centres en els quals heu treballat. Suposo que això, jo aquesta part així no la vaig fer, ¿vale? Però suposo que li heu d'anar donant en manual i anar carregant, imagine jo, que anar carregant les dades, ¿vale? Perquè imagine jo que així haureu de marcar, és que no ho he fet jo, no he tingut temps de fer-ho, ¿vale? Bueno, igual me dona error perquè haig de posar un altre any. Ala. Vale. Per exemple, de l'1 del 9 del 22 al 15 del 9 del 22, bueno, jo he treballat en... clar, els de València hauran de posar català, perquè, clar, no sé com si és valencià, no sé. No, s'han de posar català. O català. Perdoneu, Vale? Molt bé. I ara, en el centre... Però, clar, suposo que es podran anar afegint diversos llocs, no?
València, el municipi València. No lo troba? Pues qué bien. Bueno, poso Cullera perquè ens tenen 3 dies així per buscar. ¿Vale? Públic, sí o no? Sí, vale. Només, vale, ja afegís. Recordeu que vale, m'he equivocat. No sé què està passant perquè jo havia posat un altre any, no? 2007, 1 de setembre de 2007. Vale. A 1 de setembre de 2022. Vale. Vale, m'ha reconegut eixe, però bueno, se suposa, no ho sé, la veritat, aquesta pàgina no havia arribat. Se suposa que ara hauria de poder anar afegint els centres en els quals he treballat. Perquè si no, clar, jo no només he treballat en un centre, he treballat en molts altres centres i per tant, no sé, ahir no sé com solucionar-ho. Suposo que després, quan afegiu la documentació, ja comprovaran la documentació, no seguiran només per el que jo he posat ahir, perquè està limitat. ¿Vale? Per tant, li dono a afegir documentació i el mateix, doncs navegue, li dono a l'exposició així i ja està. Vale. I suposo que tornarem a tenir el mateix problema de no poder tancar, correcte. Doncs ara me'n vaig a la pestanyeta esta. Vale? I si, com veieu, sí que me l'ha agafat. Vale? Torna. Doncs no me deixa continuar, com abans. Doncs he d'anar cap arrere una altra vegada. Tornar a donar-li, és que clar, estem en un bucle així, però suposo que hauria de tornar a donar-li. Heu d'anar provant, Heu d'anar provant fins que pugueu... Pues jo ja no sé com arreglar això, però bueno, tornant a mèrits, una altra vegada. Vale, sí, ahí dalt apareixia una això de mèrits, doncs mira, sí que m'ho ha carregat tot, vale? Vale, doncs ja tenim la documentació afegida, a no ser que... Ah, no, vale. Ara suposo que haureu d'anar... Vale, ara si li dona una altra vegada més, vale, claro, heu d'anar cada vegada que s'afegeix, heu d'anar afegint, ara ho entenc, heu d'anar afegint-li en tots els instituts que vostè treballant, vale? Correcte, vale, ara ho he entès. Vale. Bueno, imaginem que jo només he treballat en un nom. Vale? Però heu d'anar institut a institut i per tant necessiteu el certificat de temps treballat Vale, doncs imagineu que ja ho heu fet, heu posat cada centre educatiu els anys que heu treballat i ja està. Vale. Suposo que la seva posició és el mateix. Cliqueu així, l'any de la convocatòria, la comunitat autònoma. Així el problema crec que era que si li ficaves 2022, bueno, no vaig a fer-ho, però perquè sí que he vist fotos en les quals apareix que la convocatòria de ser abans del 22 i no vos l'acceptava. Per tant, tenim un problema que això ho hem de parlar. Vale. I per a tornar al lloc, així en la pantalleta de mèrits, en la pestanyeta esta, a veure si em deixa tornar a darrere. Vale. Pues, bueno, imagineu que sí que ho puc gravar-ho tot. La formació permanent també heu de fer el mateix. Tots els certificats que tingueu. A veure, així, en la convocatòria parla també de que si teniu un únic document en PDF amb tots els certificats, el podeu penjar, l'únic, o si els teniu
certificat per certificat, doncs aneu carregant-lo certificat per certificat. ¿Vale? Un altre tema és que feu així la descripció de l'activitat en cada curs que afegiu així. ¿Vale? Aquí teniu els anys. I així heu d'anar explicant el nom de l'activitat, l'organisme i les hores que ho han fet. I anar afegint cada vegada. ¿Vale? Afegiu, després torneu a afegir i anirà carregant-se un a un el tema. ¿Vale? Ja estic intentant tornar. Vale. Bueno, doncs imagineu que ja heu fet tot això, val? Ja doncs queda donar-li el següent, que és l'autobarem, i així vos eixirà tota la... De lo que puga calcular-vos, doncs, en teoria vos ha d'eixir així tota l'experiència que teniu. L'experiència docent prèvia. 3,5, bueno, això entenc que és la nota màxima, ¿vale? I la puntuació que val per cada any treballat, bueno, doncs jo tinc 1,25 en el que li he posat jo, ¿vale? I en les titulacions que tinc, doncs, bueno, el que l'he afegit, evidentment, ¿vale? Total, que jo tinc un 4,25, se suposa ahí, ¿vale? Doncs bé, i ja en la següent entreu en la tramitació. Assegureu-se, en el barem, també en l'autobarem, assegureu-se que estan tots els mèrits que heu posat i que està tota la informació que heu posat, però després, una vegada li doneu a tramitar definitivament, i ho insistís molt, el que se vos oblida afegir ja no ho podreu recuperar. ¿Vale? Per tant, el que poseu abans d'apretar aquest botó, o una vegada apretat aquest botó de tramitar definitivament, ja no té solució. ¿Vale? Per tant, assegureu-vos molt bé d'això. I teniu fins al 3 d'octubre per a fer-ho tranquil·lament. ¿Vale? I així teniu tot el tema de l'exempció de pagament, de taxes, la bonificació per família nombrosa, monoparental, etc. ¿Vale? En el cas de diversitat funcional, per a l'exempció del pagament, de la taxa, etc. ¿Vale? I hi ha les declaracions que heu d'anar marcant, perquè si no segurament no us deixarà tramitar-ho. ¿Vale? I l'import a pagar, en el meu cas, com he demanat tres especialitats, pagaria aquesta quantitat. ¿Vale? Jo ara no li vaig a donar el botó, suposo que quan li doneu s'activarà la pantalla del compte bancari, el típic de quan compres en internet, imagina, jo no vaig a donar-li perquè no vaig a fer-ho, evidentment, i a partir d'ahir ja està. I suposo que rebreu o apareixerà l'opció de donar-li a un justificant, un PDF, justificant com que heu participat en totes les dades, per si hi hagués algun problema, després poder reclamar-ho. Evidentment, si el guardeu en l'ordenador o l'imprimiu, o les dues coses, per a, si passa alguna cosa, poder gestionar-ho. ¿Vale? I després ja, imagina que en donar-li aquest botó d'eixir, ¿vale? Doncs ja acabem. ¿Vale? Molt bé, doncs tornem ja a lo que seria l'assemblea. Si puc deixar de compartir. Vale. Bueno, disculpeu tot el rotllo, però sí que me pareixia interessant entrar al programa per a veure aquestes errades que jo també he patit, per exemple, i que hi ha gent que jo espero haver intentat solucionar amb això de tornar cap arrere i aquestes coses de la llengüeta, i que per a que ningú es quede bloquejat. ¿Val? I ara, a partir d'ahir, si voleu, vos llisc algunes preguntes que ens han arribat, sobretot per el Telegram de Mobilitzacions IZ. Jo crec que algunes ja les he contestat, ¿vale? I altres igual no. Però, per exemple, la primera és si deixaran temps per a renunciar si t'adjudiquen en una altra comunitat. ¿Vale? Sí que, a veure, previ a això, qui participa en la de Catalunya pot participar en qualsevol altra convocatòria. ¿Vale? Així el País Valencià, en Castilla-La Manxa, en Bilbao. ¿Vale? Per tant, no hi ha problema. I el del temps de la renúncia ho he explicat, no? Vull dir, en Catalunya, fins al 5 de setembre, si no t'incorpores, ja s'entén que renuncies. ¿Vale? Vale. L'altra pregunta era si amb la capacitació o el diploma de mestre es pot presentar al concurs de mèrits de Catalunya. Sí, perquè està reconegut que són titulacions homologades o equivalents al seu de català. ¿Vale? L'altra era el bloqueig d'aquesta pàgina en la instància que se bloquejava i que, bueno,
La manera de desbloquejar-la és que jo he trobat és així. No és molt ortodoxa, però és la manera que jo he trobat de desbloquejar-la. ¿Vale? Vale. Me pregunten també si el certificat acadèmic oficial del C2 de Valencià de l'EOI serviria per al concurs de mèrits. Sí, el C2 de Valencià de l'EOI sí que serveix per al concurs de mèrits perquè està obtinguda per a una EOI. Val? Si fora de la Junta Qualificadora ja he dit que no, però si és per una EOI, sí. I pregunten també si és necessari presentar el justificant del pagament per obtindre el títol. Si no tens el títol i tens el justificant com que has pagat la taxa per a que te facin el títol, sí que la pots preguntar. Un altre tema és si l'obtenció d'aquest títol ha sigut després del 5 d'octubre, de setembre, perdó, o abans. Si és després del 5 de setembre, ja no te servirà per als mèrits. Si és abans del 5 de setembre, sí. Vale? Vale. Me pregunten també que a l'apartat de formació acadèmica falten moltes titulacions de CP sobretot i l'aplicació per la introducció manual de titulacions. Com introduïm una titulació que no apareix? Claro, jo no sé quines titulacions, una a una no les conec totes, evidentment, però bueno, com vos he dit abans, si n'hi ha alguna titulació que s'aproxima, que no es reflecteix exactament la vostra i s'aproxima a alguna a la vostra, que no sé si és el cas o no, però bueno, pues, poseu eixa, perquè al final el que compta és el títol que afegiu. Val? El que jo entenc que comprovarà el Tribunal de Baremació és que el títol que tu has aportat te permet complir el requisit per a presentar-te al concurs selectiu, al concurs de mèrits. ¿Vale? Vull dir, no crec que te penalitzen si tu has escrit o has donat en la llista un títol que no és exactament el que coincideix amb el que tu després has tingut. Val? Imaginen, no vos puc contestar al 100%, però jo no ho faria. Vull dir, el que compta és el títol que tu has presentat i que complís amb el requisit i ja està. ¿Vale? ¿Vale? Pregunten, ¿qué podemos hacer si hemos solicitado por trámite Z el reconocimiento de los cursos de sindicatos homologados hace 3 meses y aún no han contestado? Pues ahí la respuesta es hablar amb el sindicat que ha fet el curs i que expedisca el títol, el certificat que te l'expedisca el sindicat. Vull dir, nosaltres així en el TPB ho fem així. Vull dir, i ahí ja apareix com que està homologat per la Conselleria d'Educació. Per tant, bueno, parla amb el sindicat que siga i que t'ho gestione. Vale. Així una pregunta que ja me l'han fet diverses vegades, però que no sé exactamente així, perquè diu: los licenciados jugamos con desventaja con respecto a los que tienen grado universitario, ya que estos últimos tienen un grado más un máster. Un grado son de 4 años y las licenciaturas de 5. Grado más máster son 300 créditos y la licenciatura son 300 créditos. Es decir, y a ello se suma un punto más, injustísimo. ¿Qué podemos hacer al respecto? No és així, no, o sigui, el que està homologat és que una llicenciatura i un grau, ¿vale? Sí que ens donen en el MECES, ens donen el 3, crec, ¿vale? Però el que té el graduat, té un graduat, no té un grau i un màster, o sigui, té un grau i necessita, igual que els llicenciats necessitàvem el CAP per a tindre el requisit de la formació pedagògica i didàctica, havien de fer el CAP, el que és graduat ha de fer el màster de secundària per a tindre per a poder presentar-se als processos selectius. Per tant, estem en igualtat de condicions. Sí que és de veres que el que té un grau ha fet un any menys que els que han fet una llicenciatura, però a l'hora de equiparar-ho a tota la resta és que no influeix. No es donen un punt més als que han fet un grau i el màster de secundària. Un altre tema és que després de fer el màster de secundària, que és un requisit, hagin fet un altre màster. Però també un llicenciat que té el CAP pot fer un màster també, a banda. Això sí, si tens un màster a banda que no sigui el de secundària, sí, però ja per això qualsevol llicenciat o graduat ho pot fer. Però per el màster que has de tindre el de secundària no es poden presentar. Per tant, no és així. Vull dir. Compten els cursos del Cefire a Catalunya? Sí, sí que compten perquè recordeu que
el barem és estatal i, per tant, tots els cursos de formació homologats per les administracions educatives i el CEFIR és una administració que forma part de l'administració educativa, puntuen en qualsevol lloc de l'Estat. ¿Vale? Per tant, sí. ¿Vale? Hi ha una pregunta que és, hem d'adjuntar el títol de mestre? Pues depèn de per a què. A veure, si, per exemple, si no tens el C1 de valencià i tens el títol de mestre, perquè va haver una època en què no calia tindre el C1, després, a partir del 2013, sí que era necessari, però bueno, el C2, millor dit, bueno, tu pots presentar el títol de mestre com a requisit per a poder entrar en la convocatòria. ¿Vale? Si tens el C1 de valencià i el poses com a requisit i després al·legues en el barem de mèrits el certificat de capacitació o el diploma de mestre, feu-ho. Jo vos animo a que ho feu. Però després no vos el puntuaran, ¿vale? Perquè no apareix en cap dels apartats del barem. ¿Vale? Per tant, poseu-lo. Jo vos animo a posar-lo per si de cas. Per si entenen que és un curs de formació i vos el puntuen per aquest apartat, doncs estupendo, però no crec que ho facin perquè, com he dit abans, hi ha una normativa que diu que el diploma de mestre i el certificat de capacitació equivalen al C1 i al C2 de català respectivament, doncs, evidentment, el consideren com un requisit i no com un mèrit. ¿Vale? Però bueno, afegiu-lo i ja està. ¿Vale? Jo, perquè ara que parlem d'això, nosaltres sempre diem, mai s'autocensureu. Poseu tot el que tingueu de mèrits. ¿Val? Si teniu dubtes si vos el puntuaran o no, poseu-lo. Ja vos traurà de dubtes el tribunal, però poseu-lo. ¿Val? I ja està, que ningú s'autodigui, això no m'ho baremaran perquè pense que... No, tu el poses i ja el tribunal decidirà si no. ¿Vale? I si estàs segur que te l'han de baremar, doncs ja reclames i tot el tema quan arribi el moment. ¿Vale? Vale. Lo de, bueno, la consulta que us deia abans del mestre d'educació primària que no trobava el nom de la titulació, però jo crec que heu de posar el que separem a més. ¿Vale? Vale. I després una altra consulta que jo no sé, bueno, que ens han dit és que si en l'expedient acadèmic en el títol al·legat es veu que ara n'hi ha, jo no ho he vist això, però bueno, es veu que ara n'hi ha que apareixen en els dos formats sobre base 4, 0,4 i 0,10. ¿Val? I sembla que el que comenta diu que en una sí que complix amb el mínim per a que li puntuen un punt en el concurs de mèrits i en l'altra, en la del 0,4, no arriba per a que li puntuen aquest punt. I la pregunta és, quina de les dues agafaran? La de 0,4 que no me puntuarà o la de 0,10 que sí que arriba per a que me puntue? A veure, sempre, això no ho diu en la convocatòria, jo no ho he vist que ho diga, però sempre s'intenta, bueno, sempre, jo ho dic així, però després ja veurem què fa el tribunal, ¿vale? Però sempre s'intenta beneficiar a la persona. O sigui, si es dona aquesta circumstància que en les notes computades de 0 a 10 sí que te donen un punt i en el 0,4 no, doncs evidentment s'agafa la que sí que te dona puntuació. És una regla no escrita, però normalment és així, però tampoc puc posar la mà al foc de què passarà esta vegada. ¿Vale? I després sé que n'hi havia altres preguntes que no he arribat a temps jo però vaig intentar ara recuperar-les perquè n'hi havia una que sí que era interessant. Sí, perquè deia, clar, tal com està la convocatòria, diu, sembla que si jo me presente per dues especialitats, només diguem-ne, me puntuen, sobretot la prioritat és la primera, ¿vale? I sembla que diu que com si diguera, però jo crec que no, però bueno, considera que després, si no te donen plaça en la primera, una interpretació que fa una persona és que pot ser que en la segona especialitat alguna persona que tinga menys punts que jo passi per davant de mi, perquè tal com està redactat, ara no sé si ho trobarem, però quan parla de prioritzar la primera especialitat que tu demanes, es pot entendre que
que si no te donen en eixa, en la segona especialitat pot algú per darrere de tu amb menys puntuació donar-li la plaça. Però bueno, jo imagino que en el programa faran, que es farà com en el programa d'adjudicacions nostre, vull dir que nostre i de qualsevol territori, vaja, que si una persona en les adjudicacions participa per 2 especialitats, si en la primera no li donen i li donen la segona, sempre també respecten l'ordre. ¿Vale? No li donen a uno per darrere una plaça que tu ja has demanat perquè en la primera especialitat no te l'han donat i en la segona tal. No sé si m'estic explicant, però entenc que és així, perquè no poden, si tu tens més, encara que no sigui la teva primera especialitat, tens més puntuació que una altra persona, no poden no donar-te la plaça a tu.